Hola, bon dia, sóc la Tirsa, alumna de 5è de l'Escola Valdir Reixac. Avui us explicarem el treball que hem fet tota la classe sobre els remolins marins. Us presento els meus companys, Aaron, Yara, Daniela, Ainhoa, Gerai, Lia i Rocío, que som els que us explicarem aquesta investigació. Amb motiu del lema del Congrés Legues Vida, el que vam fer per començar el projecte va ser una pluja d'idees sobre tot el que coneixien de l'aigua, com per exemple es diu adosó, és líquida, no té gust, la major part de la terra és aigua i moltes més. Després, el nostre grup va escollir per poder investigar els fenòmens marins perquè pensava que era un tema que s'interessava. Vam votar entre diferents fenòmens, com les onades, les mànegues i, finalment, els remolins marins. Una vegada decidit el tema, vam començar a fer preguntes que es poguessin investigar, com ara, es pot formar un remolí al costat de l'altre? Es pot formar més d'un remolí a la vegada? Com es formen els remolins? Quantes coses es pot passar un remolí? Després de parlar-ne una estona a classe, vam adonar-nos que no podíem investigar totes les preguntes, així que vam decidir que la nostra pregunta fos com es formen els remolins marins. Abans de fer les hipòtesis, vam parlar sobre els aspectes que s'havien de tenir en compte per formar un remolí com ara: la pressió, la velocitat, la força, les plaques tectòniques i la temperatura. Vam fer diverses hipòtesis, com ara els remolins es formen per les plaques tectòniques, però aquesta ens va ser impossible confirmar-la, ja que no teníem el material adequat. La que sí vam poder confirmar va ser la que els remolins es creen a partir d'una força. Per poder comprovar les hipòtesis vam buscar a internet, vídeos, llibres i vam preguntar als familiars. El que vam trobar és que un remolí es pot formar després d'un terratrèmol o tempesta, que els remolins marins es creuen amb el gel de dues marees oceàniques, que els experts encara no han trobat la solució de com es formen els remolins marins. Després de buscar una mica d'informació i parlar-ne a la classe, vam fer tres experiments, però només un, el que va trobar un company de la classe, ens ha servit per comprovar la nostra hipòtesi. Com podeu veure a la foto, l'experiment consta de dues ampolles igual de plàstic en el que s'ha fet un forat a la tapa de cada una d'elles. Omplim una ampolla amb aigua a la meitat i després ajuntem tap amb tap. Posem paper de plata perquè no perdi aigua i, per acabar, unes quantes voltes de cinta aïllant. Ara veurem un vídeo. Com podeu veure, si no fem una força giratòria cap a un costat, no es crea un remolí i puja l'aigua en forma de bombolles. Tornem a veure un vídeo. Com podeu observar, si sí que fem aquesta força giratòria cap a un costat, sí que es crea un remolí. Una vegada hem tingut els resultats de la recerca de la informació i els resultats dels nostres experiments, jo hem treballat i parlat amb tota la classe per poder dir que aquestes són les conclusions que hem tret de la nostra investigació. Per poder formar un remolí fa falta dues forces que xoquin.
És molt possible que el moviment de les plaques tectòniques tingui alguna cosa a veure gràcies als seus moviments quan xoquen. No hi ha una afirmació de com es formen els remolins, perquè ni els experts han trobat la resposta. Gràcies per la vostra atenció. Esperem que us hagi agradat i a veure si ens tornem a trobar amb la nostra, pregunta 100% resolta. Ole!